El CAC 7 Balomano Granollers apreta aquesta setmana de cara al partit d'anada dels quarts de final de la Lliga Guerreres Iberdrola, que jugarà aquest dissabte a les 6 de la tarda i en directe a BOTV davant del Costa del Sol Màlaga. Un primer assalt d'aquests play-offs pel títol que el conjunt granolleri afronta amb optimisme i conscient que el paper de favorit el té el conjunt malagueny. I és que el Màlaga és el vigent campió de Lliga i un dels principals favorits a repetir el títol. A la fase regular, les malaguenyes han acabat a la segona posició de la taula, a només un punt de l'Atlético Balomano Elche, amb 18 victòries, 4 derrotes i cap empat. Un equip acostumat als grans escenaris i un habitual a competició europea. Un dels pitjors rivals que podien haver tocat, tot i que l'ambició de les granollerines, que saben que no juguen res en aquests play-offs, pot ser determinant per imposar-se en els petits detalls que marcaran la diferència. El club vol omplir el Palau perquè el Màlaga no es senti còmode i tant l'infern granollerí com la resta de l'afició han de jugar un paper important en aquest partit d'anada. L'objectiu és clar, arribar a la tornada a la Ciutat Deportiva de Carranque amb totes les opcions obertes i un resultat positiu de l'anada. Uns play-offs que enfrontaran també a Betionac amb Elche, a Valladolid amb Vera Vera i a Guardés amb Porriño.